ahir, dia 24 d'octubre, sempre de fa molts anys, se celebra el Dia Internacional de les Bibliotecas. Nosaltres, per fer una activitat, ahir vam compaginar-ho per fer una sessió del Club de Lectura. I avui, com ella que és conductora del nostre Club de Lectura i és escriptora d'aquest llibre, vam pensar el dia 25, que era avui, que és el dia següent del dia 24, fer una presentació d'un llibre que justament ha escrit en Manel Jovany. I per això estem reunits així, per això s'ha fet aquesta presentació, que és la primera vegada que es fa una presentació de llibres així a la biblioteca. Entonces, per mi pareix una satisfacció. Que no sigui l'última. Muy bien. A Sílvia la coneixeu, el que he dit, perquè és la conductora del Club de Lectura, que molts d'ací estem assistint i venim a gust i passem. Igual com avui, serà una vespre enriquidora i ho passarem bé. Al Club de Lectura passa el mateix, també ens ho passem bé. I a Manel Jovany, que no el coneixeu, jo tampoc el coneixia, avui antes ens han presentat, però de totes maneres ara us llegiré una xicoteta biografia de cadascú perquè així tots els coneguem a ells dos una miqueta més. Avui comentàvem i de manera molt puntual aquesta xerrada que avui farem la volem dedicar a les biblioteques per haver englobat aquesta activitat dins de la celebració del Dia de les Biblioteques i sobretot també a Vicent, promotor d'aquesta trobada i que avui ens ha passat. Doncs sí, la nostra novel·la va venir motivada per una anècdota i una anècdota és un petit fet particular, més o menys interessant, ja sigui de la història general o de la història particular privada de cadascú. Això és la definició del diccionari. Però aquesta anècdota apareix durant la redacció d'un treball de curs a la Universitat Autònoma. Vull dir, el profe ens va encarregar als alumnes que estudiéssim un col·leccionista que no era conegut, però era una persona important. Però a mi només me va donar el nom. Diu, has d'estudiar el senyor Lluís Tolosa, i no em va donar res més. I clar, jo no tenia la foto, d'este senyor no es coneixia pràcticament res, i no tenia la seva imatge, que és la que jo volia incorporar al treball, perquè, clar, parles d'una biografia i no tens la foto d'aquella persona i no queda bé, no? I vaig pensar, bueno, doncs vaig al cementeri, esta gent són rics, tindran un mausoleo, i al mausoleo hi haurà la foto, saps? Aquelles fotos sèpia que ves moltes vegades, i ja està, i vaig anar. I no hi havia cap mausoleo, n'hi havia un senzill nínxol i no hi havia cap fotografia. I me direu, bueno, ja està, i on està l'anècdota que motiva una novel·la de 600 i pico de pàgines? Doncs l'anècdota està allí, a la làpida. Nosaltres vam buscar, ens vam submergir aleshores en la història de Vall-de-roures, vam buscar en quin moment de la història de Vall-de-roures podem col·locar la Pasquala i en quin moment podem dir, a partir d'aquí comencem la novel·la, no? Alguna cosa que sigui important, contundent. I buscant una mica dins de la història de Vall-de-roures vam trobar un moment, un clímax que ens va semblar a partir d'aquí. Sí, és un moment històric, o sigui que és veritat, i llavors al voltant del moment històric vam voler trobar una família, vam crear una família que es veuria involucrada en tot el que va passar. I d'esta manera apareix el Ramiro, que és el mestre del poble, l'Adela, que és la mare, l'esposa, i la Pasquala i la Pilar, que són les filles. Molt bé. El fet històric va passar el 8 de desembre del 1933, en la República, i va ser quan un grup d'anarquistes van intentar assaltar la casa quartel de la Guàrdia Civil. I, bueno, què va passar? Doncs que van haver trets, disparos, i van haver morts. I en tot aquell follon, el mestre del poble, que era una persona amb una autoritat moral important, va intentar posar pau, però no va poder. I al cap d'un dia va arribar l'exèrcit i es va acabar. Però un cop arriba l'exèrcit i s'acaba la revolta, entonces ve la repressió. I aleshores, per tot plegat, i ara torno a l'inici de tot del que hem començat a dir en la xerrada. La novel·la la vam escriure a partir d'una anècdota. Però aquesta anècdota, en realitat, la trobareu al final. No arribem a aquesta anècdota fins a la pàgina 600 no sé què.
Sí, la trobeu realment al final, perquè tot ho vam construir en base a que volem arribar aquí, no? Allò que deia abans, tenim un inici, tenim un final, a partir d'aquí comencem a caminar, i és això el que vam fer. Imaginem que tenim una anècdota que a partir d'ella podem construir un relat. El primer que ens cal, per damunt de tot, evidentment, és estructurar les idees. Tens l'anècdota, vols arribar aquí, doncs quines són les idees que tu vols anar configurant per arribar a aquesta presentació, nus, desenllaç que abans hem comentat. Quan estem escrivint estem creant una història que és única, que és un relat diferent a milions d'altres llibres que s'han escrit. O sigui, com aquest no n'hi ha cap, però com tots aquests, tampoc. Tots els llibres que es creen són diferents, perquè escriure una història, crear un relat, una novel·la, és ben diferent d'inventar o de descobrir. Això és una creació. I crear des de zero un text que abans no existia, només estava aquí, doncs és meravellós. I escriure llibres, cartes, memòries, és la propietat humana que ens defineix com a persones. Que som posseïdors d'una llengua viva que es parla i s'escriu.